moment en què la Guàrdia Civil i Salvament Marítim salven 32 migrants que viatjaven a bord de dues embarcacions. Ha passat avui migdia en aigües de Cabrera. Són 30 homes i dues dones. Tots han estat duits al dic de l'Oest, des d'on seran traslladats als centres d'internament de migrants de la península. Bon vespre. 200 passatgers d'un vaixell de Transmediterrània que havia de sortir de Palma a les 12 del migdia fa més de 8 hores que estan tancats dins l'embarcació aturada al port. Sònia Trujillo, bon vespre. Què ha passat? Bon vespre, Àngela. Doncs seria causa d'una avaria que aquest ferri no ha pogut sortir de Palma i, com bé deies, fa més de 8 hores que es troba aturat. Transmediterrània, que és la naviliera, ja ha anunciat que hi haurà un ferri que transportarà aquests passatgers direcció a la ciutat comtal a partir de mitjanit. Gràcies, Sònia, tot d'una, i tornarem en directe per ampliar aquesta informació. I els cossos de seguretat intensifiquen els controls per evitar noves aglomeracions. Agents de la Policia Local de Palma i de la Policia Nacional vigilen aquest cap de setmana els accessos al polígon de Son Castelló després de les queixes dels treballadors per les botellades de jovent als vespres. Un altre punt calent també serà avui Magaluf, a partir de quarts de final de l'Eurocopa, que s'enfrontarà avui vespre a la Terra i Ucraïna. Té en alerta els residents de la zona que temen una nit d'accessos. Alguns empresaris de Punta Balena han optat per no mostrar el partit per evitar-hi aglomeracions. I continuen augmentant els contagis per coronavirus a les Illes. Salut ha notificat avui 233 positius, 74 només a Menorca. Salut fa una crida, sobretot als joves de l'illa, perquè es vacunin. Segons les darreres dades d'avui, 4.000 joves d'entre 16 i 29 anys de Menorca ja han rebut el manco una dosi. És un 30% de les persones d'aquesta franja d'edat que hi ha a l'illa. La vacunació continua a bon ritme per a aquest sector de població a totes les illes. El punt d'habilitat a Son Dureta, la coordinadora de vacunació, diu que no esperava una resposta així. Els joves que s'han vacunat avui titllen d'irresponsables els comportaments dels estudiants que han causat el macrobrot a Serenà. Yo soy joven y también tengo ganas de salir y hacer vida social, pero ahora mismo no se puede. Me parece que ese tipo de viaje no nos tendrían que haber permitido de momento, por lo menos este verano. El verano que viene ya se hablaría, pero por lo menos este verano todavía no tendrían que haber estado permitidos. Ja és temporada alta als aeroports de Balears. Pel de Son Sant Joan, aterraran i s'aleraran avui prop de 800 avions. 7 de cada 10 són vols internacionals. I aquestes imatges han estat enregistrades avui en aigües de ses illetes a Calvià. Científics del CSIC i la Fundació Marilles s'ha submergit per fer un mostreig de les praderies de Posidònia. Les primeres conclusions determinen que el seu estat és favorable. I aquesta que veus és una escultura que s'ha inaugurat avui al Port d'Andratx en memòria de les víctimes de la Covid-19. L'obra és de l'escultor Carlos Terroba.